ni en el amor, ni en la guerra, ni en la política. No val tot, que ho tinguem clar. Les mentides, la manipulació, l'odi, l'engany i la crispació no són tolerables mai. I en política, tampoc. Tot el recolzament i la més forta abraçada a la gent de l'Ajuntament. Tot. Molt bona vesprada a totes i a tots. És tot un goig veure este teatre ple de gent de Morella i de la comarca per a veure i escoltar tota esta llista de persones que donen la cara per el Partit Socialista i per la gent del seu poble en aquestes eleccions municipals del 28 de maig. Especialment les cares noves, és que també alguns que no havíeu vingut mai a un acte com este, per a dir-vos que heu encertat venint ací, compartint amb nosaltres que els canvis són possibles i que estem ací per canviar moltes coses estos 4 anys que tenim per davant. I que ho farem si ens ajudeu, si deixeu que vos ajudem. I per això, moltes gràcies per estar. Salutacions. Gràcies. Salutacions especials a les alcaldesses, a Maria José Tena, de Castell de Cabres, a Sílvia Colom, de Vilafranca. No sabeu, a mesura que pugem a cap al nord, trobem més dones i més alcaldesses en aquest territori. Això és fonamental. I també moltes gràcies als que estan ací i als que han fet tant per aquest poble, com el primer alcalde socialista de Morella, Javier Fabregat, José Miguel Adell, que va ser el primer candidat, o José Bordas, que ha sigut 20 anys secretari general de la nostra agrupació. Tota la força, tota l'estima, companyes i companys, per estar ací. Sentint a totes i cadascuna de les persones que han passat per este faristol abans que jo i en aquestes cadires, la veritat és que m'he quedat molt content veient quin és el futur immediat que ens espera ací a Morella i que segurament Ramsès ens continuarà contant després de mi. Perquè per a nosaltres és tot un luxe estar ací entre la nostra gent per a dir amb tota la força i il·lusió que el Partit Socialista va a tornar a ser la primera força per a la Generalitat Valenciana, per a la Diputació de Castelló, els municipis de les nostres comarques i, com no pot ser menys, a Morella. I anem a guanyar aquestes eleccions. Les anem a guanyar perquè des que Javier Fabregat, Ximo Puig i Ramsès han sigut alcaldes, el de Morella ha sigut sempre un gran projecte col·lectiu. I és que aquesta història ja ve de lluny. I és una història de futur i de canvi permanent, de confiança en la gent d'ací. Ben apegada a la nostra gent i a la nostra terra. Universitaris, acadèmics, intel·lectuals, treballadors, empresaris i, per suposat, polítics, treballant en la mateixa direcció. Perquè a ningú se li escapa. I ho puc dir ací i ho direu faci falta, que queda més que demostrat que el nostre el Partit Socialista és el partit de la comarca dels Ports. És el partit clarament de Morella, pel que s'està lluitant i per tot el que s'ha aconseguit i se va aconseguir en els propers 4 anys. I eixa és la clau, la confiança. I crec que és la paraula sobre la que giren aquestes eleccions. És que és així. Qui defensa els interessos de la gent de Morella i comarca en tot moment? Les alcaldesses, els alcaldes, els regidors, les regidores socialistes de la comarca, l'alcalde de Morella, els regidors i regidores d'ací de Morella. I ho hem fet sempre, contra vent i marea, demanant inversions, dotacions, treball, serveis, infraestructures, que després les hem portat, ajudant a les nostres empreses, com han fet Sílvia Colom i Ximo, ajudant a la Marie Claire, i alçant la veu, també, quan no ho feia ningú a favor del territori, aquesta ruralitat, la lluita contra el despoblament o el nostre medi ambient. I ho fem, li pese a qui li pese, inclús xafant peus, si fa falta el nostre propi partit, si era menester, perquè per damunt de tot està la nostra gent, el nostre poble, allò que és nostre. Qui va fer? O qui va posar la denúncia contra Endesa quan la central d'Andorra? Se'n recordeu? Els socialistes de la comarca. I era contra un govern socialista. Qui ha muntat les manifestacions per reclamar carreteres dignes? I qui les ha aconseguit posar a punt?
Qui està liderant l'aposta per les energies renovables i qui està reclamant quan les empreses no estan fent el que toca amb el nostre territori i es plantegen no respectar-lo? I estem reclamant sense descans davant del Ministeri, pegant cal boig on faig falta per a que no es produïsca la injustícia de la MAT. Per què és una injustícia? Qui s'ha deixat la pell per a que el despoblament fora reconegut una de les prioritats del govern d'Espanya i de la Generalitat? Qui? Pues la gent del Partit Socialista, que viure així i que viu així. I en aquest treball estem. Estem en aquest treball. I fixeu-se, el tema nostre no és només protestar o reclamar, perquè és que és molt fàcil posar-se davant o darrere d'una pancarta, sinó que després el que toca és gestionar i convertir els plantejaments en realitats. La residència, el centre de dia, la residència de Forcall, la de Villafranca, la restauració del nostre patrimoni, l'articulació d'escoles i tallers d'ocupació, els serveis socials, la SAMU, els plans estratègics, els nous mòduls als instituts, la millora dels nostres escoles, que si governem nosaltres no se tanquen i si fa falta s'obrin una altra vegada. El Colomer Zurita, el centre de salut, el centre esportiu, l'espai Firal, el CDT, la fàbrica Giner. És que tot això té la marca socialista i té la marca de Morella, la marca dels ports. I com no hi ha res més fort que el fet, aquest fet és indiscutible. Perquè quan a Morella hi ha una necessitat, el que Ramsès fa quan crida és cridar no només a una institució, que quan nosaltres no governàvem allò era com si ploguera i donant-nos cols contra una paret. I encara a Xina nosaltres continuàvem fent la nostra. Però ara, quan Ramsès crida, a l'altre costat del telèfon se troba a la gent d'ací, que està fent la faena d'ací, per a que isque. I a la Mancomunitat parlarà en Blai. I a la Diputació pot fer-lo en Pepe Gisbert, en Òscar Tena, en Toni Ripollès, en Santi Pérez. Quan té un problema a Madrid, pot parlar en Artemi Rayo. I a València, doncs, me pot cridar a mi o directament a la Generalitat, on trobarà Andreu Ferrer, a Marc Bellvís o tants altres que estan fent les coses per a que aquest territori tinga futur. I línia directa, que es diu Prompte, amb el president de la Generalitat Valenciana, que és Ximo Puig. El nostre Ximo Puig, de Morella, que mai oblida d'on ve i el que tenim sempre al nostre costat per a fer les coses que fan tanta falta i per al que demano un fort aplaudiment un dia com el d'avui, per reconèixer tot el que ha fet i està fent per la gent de la Comunitat Valenciana i que necessitem que continuï sent el president de totes i tots els valencians. Per això, quan se penja el telèfon, pengem qualsevol de nosaltres després de fer aquestes converses, sabem en tota seguretat i tenim la confiança que la cridada de Ramsès posarà en marxa coses i que el problema o proposta que s'ha suscitat tindrà ja algun camí, que ens portarà més pront o més tard a algun lloc concret, perquè res és fàcil, ho han dit ells, i així ja sabem que ningú ens ho ha posat fàcil ni mai ens ha regalat res, però som capaços sempre de provocar alguna acció política concreta. I això és la confiança en el futur. En modèstia i en humilitat podem dir que és evident que tot no ho haurem fet bé, que n'hi ha que millorar coses, però estem obrint totes les portes de tots els racons per a que entre l'aire i que aquest país quede net dels desastres que ens va deixar la dreta i la seva mala gestió. I estem orgullosos del que s'està fent, que volem millorar la vida de la gent i que estem deixant-nos la pell per a poder aconseguir-ho. I ho estem fent. Com diem, abuela, en senderi, en sentit comú, entrellat, i ho fem com toca. Estem, li pese a qui li pese, davant de lo que diem la revolució dels moderats, dels que aconseguixen els grans canvis sense alçar grans polsegueres. I que, en paraules del nostre etern president del partit, Ramon Rubial, ho fem en la millor ferramenta per al canvi, amb el boletí oficial a les mans, el de la província, el de la Generalitat, el de l'Estat i el de la gestió efectiva dels ajuntaments. Els grans canvis estan venint
i els estem protagonitzant. Morella és el gran exemple, perquè no és el mateix que governem nosaltres que si governa la dreta. I la gent ho té que saber, si encara no ho sap, però jo crec que així ho sabem, ho tenim clar. I de què van aquestes eleccions si no és de confiança? Com no hem de demanar la màxima confiança? Confiança és pensar, quan votes, que te pots fiar del teu alcalde, de la teua regidora, del teu diputat, i és aquesta gent a la que, en cas de necessitat, deixaries la clau de ta casa per a que te la guarden. I així és molt evident en l'equip per Morella, en Ramsès, en Mari, en Joel, en Anna, en Joan Carles, en José Manuel, en Susana, en Jorge, en Maria Rayo, en Maria Martí, en Malú, i en els suplents igual, Judith, Amadeu, Lola, Palmira, Rocío, a qualsevol li deixaria jo la clau de ma casa. I això és confiança, i és tranquil·litat de qualsevol d'aquestes persones va fer gran coses a l'Ajuntament, com si fora sa casa, amb més cura, si cap. I jo, quan vaig a votar, vull pensar que deixo les claus de ma casa a aquell que voto i del que me puc fiar. I així no en cap dubte. Els tinc confiança i estic segur que podem confiar en ells, absolutament, perquè això és l'equip de Morella. Confiança en millorar la vida de la gent. Si nosaltres diem que anem a acabar la carretera, veient que amb el port de Querol hem aconseguit eliminar-lo després de 40 anys, podem tindre confiança. Si diem que volem millorar les pensions i la gent gran ja està rebent una paga més en la pujada de la seva mensualitat, ostres, podem tenir confiança. Si diem que volem la màxima igualtat entre homes i dones, mireu la llista, podeu tenir confiança. Si parlem de millorar el treball, amb la nova reforma laboral i pujant el salari mínim, podem tindre confiança. I si Ramsès diu que n'hi haurà una ITV a Morella, podeu tenir confiança. I si diu que el Colomer Zurita serà una realitat, ja ho esteu veient, podeu tenir confiança. Si demanem confiança per al parador, que és una assignatura pendent, podeu tindre confiança, perquè sabeu que més pront o més tard acabarem aconseguint-lo, perquè és el que ens toca. Estem passant temps molt complicats i aquests 4 anys han sigut terribles. Una guerra, pandèmia, crisi generalitzada, desastres. És que s'han trencat tots els esquemes. El que valia abans no val avui. Lo vell no acaba de morir i lo nou no acaba de néixer. I enmig de la confusió, el ciutadà, el votant, el que no se deixa enganyar, el que vol saber és quin és el projecte de futur que va a tenir i que li van a donar els polítics. En un temps en el que ja sabem totes i tots que res serà igual que abans. I que com no som tots iguals, els nostres municipis, l'esquerra i la dreta, van a fer coses molt diferents. I la gent ho té que saber. Perquè es tracta de mirar avant en els socialistes o caminar cap enrere en els altres partits. I només el vot al Partit Socialista és mirar avant. Per això estic especialment esperançat en que Ramsès torni a ser alcalde de Morella, per totes les coses que ha fet i que continuarà fent en aquest il·lusionant projecte. I per una altra cosa, sabeu quina? Perquè és el que millor gestiona la convivència al nostre poble. Sí. Perquè Ramsès governa per a totes i tots, per als que li voten i als que no. No importa procedència ni circumstància, així importa la gent. És un alcalde proper, sossegat, ordenat, sistemàtic, honrat, transparent, que té molt clar a on vol arribar com a poble i quin és el millor futur que vol deixar als nostres fills i filles. I ho fa en polítiques progressistes. I així anem a caminar cap a un futur il·lusionant per al nostre poble. Això és un tren que ha agafat una velocitat impressionant en què està pujat el govern socialista de Madrid, el govern socialista de la Generalitat Valenciana del nostre amic Ximo Puig, Pepe Martí des de la Diputació i on, per suposat, està pujat el municipi de Morella en Ramsès al seu capdavant. I ara és el moment. A part de ser un lloc en llum pròpia que il·lumina, Morella
té el seu lloc i no anem a desaprofitar-lo. Per això anem a demanar a la gent de Morella, un a un i cara a cara, que vote a Ramsés per a ser el nou alcalde de la ciutat. Que li done, que ens donen la seva confiança. Serà el millor servei que podem fer el 28 de maig al nostre poble i a la seva gent. Heu sentit a Ramsés moltes vegades. Som de Morella perquè estimem Morella. I totes i tots els que esteu així, l'estimeu. Ho sabeu ben bé. Alegria, amics i amigues, perquè els tristos no guanyen eleccions. I jo veig en aquell cantó molta gent trista i mal carada. Però bueno, nosaltres, i enfadada, sefa, la gent de Vinaròs que ha vingut a acompanyar-nos. Així han passat tantes coses, estos anys de tantes dificultats, i no obstant això, s'han fet tantes coses, tantes, aixina que imagineu, i si el vent bufa a favor ara, ho imagineu? Pues si el vent bufa a favor, serem imparables i pujarem moltes escales com a poble, estic seguríssim. Aixina que, per favor, que no es trenque la il·lusió, el vot mos arrima, mos apropa a un futur millor i estimem Morella per damunt de moltes coses. Si l'estimem, el vot del proper dia 28 té que ser per al partit de Morella, el partit de la comarca, el partit de Ramsés i del seu equip, el partit de socialista. El vot ha de ser per a Ximo Puig i que siga de nou el president de la Generalitat i que el canvi, el de veritat, siga possible. Així que, per Morella, per sumar, per guanyar el futur en confiança, tota la força i endavant, amics i amigues. A guanyar! Moltíssimes gràcies.